Els alcaldes i alcaldesses de Castelldefels, Gavà, Viladecans, Sant Boi de Llobregat i Cornellà de Llobregat s'han reunit avui amb el vicepresident de Transports i Mobilitat de l'AMB i el conseller de Territori i Mobilitat de la Generalitat per engegar el projecte d'integració urbana de la C-245. El resultat serà una avinguda de 13 quilòmetres amb carril bus i carril bici segregats amb l'objectiu de pacificar el trànsit i millorar la qualitat ambiental dels municipis implicats. El vicepresident de Mobilitat i Transports de l'AMB, Antoni Poveda, ha destacat que és un projecte que serà realitat a curt termini. Hem fet aquesta reunió per tal d'acordar doncs, com tirar-lo endavant de forma immediata tota aquesta traça de la C-245 i que pugui veure la llum doncs, no més enllà d'un any i mig. L'AMB, a més, comprarà 10 autobusos nets d'última generació per posar en funcionament una línia express que incrementarà un 25% la velocitat comercial entre Castelldefels i Cornellà de Llobregat. La millor manera de lluitar contra la contaminació atmosfèrica, de garantir la millora de la qualitat de l'aire, és fent una aposta clara, rotunda, pel transport públic.